En aquest sentit, volem també que es compleixi l'Estatut quan parlem de capacitat reglamentària de les competències pròpies. Perquè, clar, serà molt difícil demanar a Madrid competències per a la comunitat autònoma si aquí no són capaços de complir amb les competències que marca el nostre Estatut per cada un dels Consells Insulars. Serà molt difícil acusar l'Estat de que abusa la seva capacitat coordinadora, que aprofita per fer lleis, i ho han dit tots aquí, invasives de les nostres competències, sigui la LOMCE, sigui les lleis Montoro, etc. I, en canvi, el govern després no cuida, no és exquisit a l'hora de fer el desenvolupament reglamentari també dels decrets en relació a les competències pròpies. I això és important, sobretot des de la visió de cada una de les illes que tenim consells insulars i que aquests els acreïn com a governs propis, és important. Per tant, promoció turística, sense cap dubte, és un tema que no podem eludir. Per això, senyora presidenta, no està en un debat del context actual, de si més o menys promoció, de si la promoció ha de ser més de que color o de que altre color. És un tema de que és una competència dels Consells Insulars i els Consells Insulars volen decidir. Volen decidir si més o menys promoció, si promoció de que color o de que altre, o quins productes han de ser objecte d'aquesta promoció. Nosaltres què farem? A la conferència de president de Consells, com vàrem fer l'any passat, el plantejament és no només parlar de les transferències de competències, que efectivament jo soc de les que pens, i ho he dit sempre, que s'han de transferir competències, que s'han de transferir els recursos, que han de posar els acords necessaris, i en aquesta línia estem treballant. No és fàcil ni d'avui per demà, però estem treballant en aquesta línia. I una vegada més, com fèrem l'any passat, parlar dels pressuposts autonòmics. Què diria algú? No tenim per què? No. Però crec que és absolutament necessari pels ciutadans. I nosaltres estem per servir als ciutadans, de Menorca, d'Eivissa, de Mallorca i de Formentera.